L'assemblea PDI PAS, o sigui, personal docent investigador i personal administratiu de serveis de les universitats catalanes, expressen el nostre rebuig al desallotjament dels estudiants que estaven tancats específicament, havent iniciat des de feia 4 mesos processos de diàleg amb l'equip rectoral de la UB. També denunciem la violenta càrrega policial amb ferits i detinguts que s'ha fet posteriorment. Això representa un pas més en l'escalada de repressió i criminalització que s'ha posat en marxa contra el moviment estudiantil en els darrers mesos. Demostra la incapacitat de les autoritats acadèmiques i d'un equip rectoral que va arribar al govern precisament gràcies als vots dels estudiants de trobar solucions consensuades basades en el diàleg i la negociació. I signa l'assemblea de PDI PAS de les Universitats Catalanes.